trouble seems so far away, yeah. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe yesterday. Suddenly, I'm not a half the man I used to be. No, no, no. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday. Molt especial per mi. Com molts de vosaltres ja sabeu, avui tanco una etapa de la meva vida i en començo una altra. I ho faig molt ben acompanyada. Per tots els que he volgut ser aquí, família, companyes, directius, periodistes, amigues i amics, és un privilegi que podem tenir alguns esportistes, que el dia que diem adeu no estem sols. El meu pare es va prejubilar el mes passat. Després de més de 40 anys de feina. Ja comencem. I ja us puc assegurar que no tenia micros ni càmeres pendents d'un moment tan o més important per la seva vida que el que estic vivint jo avui. Quina sort que tenim els esportistes de jubilar-nos tan joves. Deixo l'esport professional amb 34 anys encara amb tota la vida per davant per fer moltes altres coses. Què més puc demanar? Per això avui m'he llevat contenta i emocionada. Contenta perquè m'he dedicat a un esport que m'ha fet molt feliç i que dedicant-m'hi penso que modestament també he pogut fer feliç altra gent. També perquè no em retiro ni per una lesió ni per cap problema personal, familiar o professional. Plego perquè tinc la sensació que tot el que li podia donar a aquest esport ja li he donat. I al revés igual, aquest esport m'ha donat més del que mai m'hauria pogut esperar. Carinyo! Havent après moltes coses. Crec que ser millor persona i satisfeta perquè crec que la sincro també és millor ara que fa 30 anys. I tot gràcies a la il·lusió que des del principi és el que ens ha mogut. Tot el que faci a partir d'ara serà amb els mateixos valors que he après a dins l'aigua. El sacrifici, la perseverància, la il·lusió, la passió, el risc, la valentia i el companyerisme. Aquesta ha sigut la clau, ajudar-nos totes. Una excel·lent generació de nedadores, treballant equip, amb l'Anna Terrés al capdavant, però sempre acompanyada de les seves incondicionals i entregades ajudants, sense oblidar-me de metges, fisios, preparadors físics, músics i un munt de gent que ens ha ajudat a aconseguir el gran objectiu, reinventar-nos un esport. Hem aconseguit que avui la natació sincronitzada ocupi un espai impensable fins fa poc en el món de l'esport. I espero que així segueixi sent sempre, amb aquest meravellós equip, al que encara li queden moltes coses per fer i demostrar. Vull aprofitar per agrair al Club Natació Callípolis, a les Federacions Espanyola i Catalana de Natació pel seu suport, al Consejo Superior de Deportes, al Comitè Olímpic, a la Secretaria General de l'Esport, per facilitar-nos tot el que podem la nostra feina i que ens puguem dedicar al que ens hem de dedicar els esportistes, a entrenar i a competir. Deia abans que estic contenta i també emocionada. Emocionada perquè és inevitable que avui em passi la pel·lícula de la meva vida professional per davant. Que em vinguin al cap moltes imatges, molts moments, moltes persones que m'han ajudat a arribar fins aquí. Els meus pares i les meves germanes han sigut el meu gran refugi en molts moments i sense ells segurament no hagués arribat tan lluny. Encara recordo el primer dia que els meus pares em van portar a la piscina, al Club Natació Callípolis. Recordo com el meu pare m'esperava a la grada de la piscina i em xiulava des de fora del vestidor perquè em donés pressa per sortir perquè es feia tard. Com la meva mare m'esperava amb el sopar calent i es quedava amb mi a la cuina fent-me un munt de preguntes sobre com m'havia anat l'entrenament. Sempre m'han animat molt i m'han fet sentir que podia arribar lluny i les meves germanes amb la seva admiració pel que feia m'han fet sentir més segura de mi mateixa. M'han dut records bons i no tan bons perquè la vida d'un esportista d'elit acostuma a ser molt dura i això ho veig com algo positiu perquè dels mals moments també s'aprèn i m'han ajudat a fer-me més forta. He pogut viure experiències molt intenses amb les meves companyes, les hem vist de tots colors i ho hem pogut compartir tot, hem madurat juntes i també hem après de la vida gràcies a aquest esport. Qui ens anava a dir a la Irina, a la Gisela i a mi quan vam començar fa 26 anys al club que arribaríem a pujar tants podis internacionals i que inclús guanyaríem medalles olímpiques? Era algo que somiàvem i a vegades els somnis es fan realitat. Però el que sí que tinc clar és que la felicitat no són les medalles que hem aconseguit, sinó el camí que hem recorregut per aconseguir-les. Ara tinc a davant meu un altre camí. Encara no sé on em portarà. M'agrada no saber-ho. M'agrada deixar que la vida em sorprengui i això sí, sigui quin sigui el camí, el vull fer amb tota la gent que m'estimo.
Why did she have to go? I don't know. She wouldn't say. But wait a minute. I said something wrong, not long for yesterday. Love was such an easy game to play as it was. Now I need a place to hide away. Oh, I believe yesterday. Pues para nosotros ha sido una gran compañera. Hemos tenido el honor de poder compartir equipo con ella y bueno, pues hemos podido aprender mucho de ella y hacer equipo con ella ha sido un placer, así que bueno, estamos contentas porque ahora va a ser feliz, porque también lo fuimos con ella y porque su nueva vida sea mejor que la anterior. Love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away.